claro, com és un butlletí d'informació municipal i no de les decisions de l'equip de govern que has dit tu, no, d'informació de lo que passa en el municipi, se va fer més informatiu. Va haver una regidora que era periodista, va durar poc de temps en el càrrec i va canviar el mercat. Va ser al principi, quan vaig jo, me'n recordo perfectament, ho puc dir perquè ja tinc uns anys i estava treballant entonces en el Levante. Vaig treballar una temporada molt llarga, 6 anys. I aquest mercat primer que vaig dir en informació intentava tindre la informació també sense oblidar la part, la vessant cultural del CMSI, que és molt important. S'ha anat mantinguent, entre cometes. Però el mercat, i així crec que entre les persones que estan així, hi ha una persona que a lo millor ens va parlar més del mercat que de lo que puc parlar jo, perquè està molt implicat i inclús des del seu començament. Estic mirant-lo. Bueno, la bona qüestió és que el mercat comença la seva vessant informativa per informar de tot el que passa en el poble. No va ser un llibre de falles ni va ser un llibre de les cofradies, que l'últim mercat que a mi m'ha arribat a ma casa no és un butlletí d'informació municipal, és un llibre de falles en tot el respecte a les falles i en tot el respecte a les cofradies.